Bon dia. Des de la Biblioteca de Figueres, avui us volem recomanar una obra de teatre, El futur. El futur de la figuerenca Elena Tornero i Brugués. Editat per Arola i publicat pel Teatre Nacional de Catalunya. Què veurem en el futur? Doncs en el futur veurem com l'eix vertebrador és la mentida. Veurem com aquesta mentida s'ha de reafirmar. És fàcil parlar del futur com a temps de promesa, de desenvolupament. La majoria de poderosos construeixen les seves promeses en nom d'aquest futur. Per evitar responsabilitats, s'obvia el present. Recrear-se en el futur és còmode, evita l'acció. Manipular el passat és perillós, evita assumir responsabilitats. Tot això ens ho diu l'Elena en el futur. I ho acompanya d'un most d'història, amb tastets de teatre, de pel·lícules, de contes, de música, amb passejos per museus. Què s'està enfonsant a Europa? La decència? La moral? Mireu, l'Elena, l'estimada Elena, és una dona molt sensible i és una dona valenta i no té pèls a la llengua i no té cap problema de posar sobre la taula les nafres europees i la responsabilitat que nosaltres tenim per permetre-les. Això sí, tot això guarnit, vestit amb picades d'ullet d'ironia. Llegiu el futur. Podeu anar a l'eBiblio, Biblioteca de Figueres, o podeu anar a la Biblioteca Virtual del Teatre Nacional de Catalunya. Va, endavant, que ens en sortirem. Adéu-siau.